Gràcies, alcaldessa. Bé, jo, com sabeu, ja he parlat en plens anteriors sobre el tema de la torre, en plens ordinaris. En primer lloc, vull agrair que se faci este ple extraordinari, tot i que una miqueta tard, per a poder parlar, en definitiva, del que venim dient des del 29 d'octubre, i també felicitar i estic orgullós dels veïns amb els quals jo treballo dia a dia i ens reunim i tenen preocupacions i poden vindre així a parlar. Bé, la moció que es presenta així té per títol Propostes ciutadanes per a la transformació de la Torre Faitanar, i és molt adient, i la paraula propostes té implícit un significat positiu que tots hem d'aportar i tots en un principi hem de tirar endavant. Clar, les propostes, diguem-ne, que és la base de la participació, que és el que jo en la meva primera intervenció en el ple ordinari de desembre vaig demanar així. Jo penso que la participació pel que fa al Consell de Govern d'aquest Ajuntament encara no se té molt clara. Per tant, enumeraré algunes de les coses simplement perquè puguem reflexionar i perquè susciten el debat. Si entenem la participació com a una reunió al mes de te cuento lo que he hecho i faig un balanç i poca cosa més, no és participació. Si fem un taller, ahir per exemple, a la 1, sorpresa el dia abans del ple, tampoc és participació. Sobre els fons Edil, senyora Ferrer Sansegundo, vostè se va comprometre en una reunió que vam tindre allí que apostarien sí o sí per el Cedil d'Anna, que triarien sí o sí el Cedil d'Anna. Sembla que han triat el Cedil València. I ara potser m'argumentaran que estan esperant que el govern central que li exigiran que puguen acceptar els dos tipus d'Edil, els d'Anna i els no d'Anna. Mos ha mentit, mos ha dit que triaríeu el Cedil d'Anna i que podríem decidir què reconstruir. I sembla que han triat el Cedil no d'Anna, els Cedil normals. I ara estan tot esperant que les exigències del govern, si és el contrari, després ens ho comuniquen i ho comenten així. Però, en tot cas, les paraules són les paraules que van dir. D'igual manera, puc continuar, d'igual manera, entre tota la gran sèrie de papers que vostès porten a les reunions, en tot el que s'ha fet, que moltes parts les compartim, n'hi havia com dos grans projectes estrella. Un és la biblioteca, la restauració de la biblioteca, i un altre és l'apertura de l'oficina de servicis socials ahir en l'Avinguda Real de Madrid. Anem ja fora de temps. Ens van dir que estaria en meitat de març i avui estem a 11 d'abril. No ho sé, ha passat alguna cosa? Quin és el balanç? Perquè, clar, els veïns l'únic que esperem ara de moment és el que ens han promès, la biblioteca i el centre de serveis socials. El senyor Carbonell també se va comprometre així en un ple a que tindríem una reunió que s'està estudiant de l'AMT sobre la nova línia. Zero respostes, ni tan sols un correu a l'associació que jo represente així. En fi, n'hi ha moltes coses que... El que passa de tot això és que anem tard. Vull dir, estem en abril. Han passat 6 mesos des de la tragèdia. Se podria haver fet... Això està clar que pot vendre gran a tot el món, però jo penso que se podria haver actuat més a l'inici. Ara anem tard. Ara el poble està enfadat, les coses continuen igual i ja estem en una etapa de manipulacions i de no fer res. Si alguna cosa bona hem après d'això és que les associacions de veïns dels pobles del sud hem creat vincles i ens estem unint, i els pobles del sud, que són dels districtes de la ciutat més oblidats, si no el que més, doncs estem intentant dur al ple i dur on siga tot el que fa falta. Bé, jo avui, com que de normal, quan parlo així, parlo com a portaveu de l'Associació de Veïns de la Torre, avui els protagonistes de veritat són els veïns com a tal i no els que som com a tal portaveus. Només sí que voldria dir que, ja que és un ple extraordinari i abans que comenci se té una relació de les persones que vindran, estaria bé que m'estranya molt que en aquest Ajuntament no n'hi hagi cadires i que així quan arribem hagin d'estar tots amuntonats, només per si comprovem, n'hi ha 2 bandes, allà estan tots assentats i així estem tots dempeus. Simplement és una cosa que hem de tindre present perquè no costa res, perquè així per entrar tenim una relació de les persones que venen i no costa res tractar ni que siga raonablement tant en l'inici del ple com en les cadires, això. Bé, moltes gràcies. Però només per acabar, com ha dit la meva companya Elvira, no ens cansarem, però comencem a estar cansats, de veritat. És molt dur, és com anar contra la paret, perquè heu d'entendre que vostès estan ahí i van fent, però alimenten debats que no van enlloc. I nosaltres el que volem és estar tranquils,
tindre el que mereixem i no volem vindre així ni a bonegar-vos ni a dir-vos que feu mal. Vull dir, volem que feu coses per a tots, no un fals debat i jo te dic i tu me dius. Això no té tot el sentit. Ha de ser constructiu, sens dubte. Gràcies, alcaldessa. Moltes gràcies, senyor Ortells. Continuem amb la representant de l'AMPA de